que els agrada de mi. També és veritat que la majoria són silenciosos quan volen. I sorollosos. Quan els seus gemecs profuns trenquen la quietud de la nit. Estava convençut que la lluna trobaria la millor sorra per fer rellotges. S'imaginava la nena més blanca i més fina lliscant suaument pels embuts del rellotge més perfecte del món. Mentre la resta de la seva colla se'l mirava d'incrèdul, ell aixecava el vol de mida de la lluna. Però jorn rere jorn tornava esgotat sense haver-ho aconseguit. El mussol més vell, trist de veure cada dia una mica més derrotat i més cansat, li va proposar. Mussolet, què et passa? Fas cara de cansat. Estic cansat. Que igual una mica més als pobles hi ha més la tradició de que la mama no treballa, no? Ah, una mica més, sí, sí. Un pèl més, no gaire més. Que és molt maca per un cantó si ets nen, que la mama no treballa, però sí. També a nivell material. A mi va conservar molt bé les formes, saps? Com que jo l'embaràs, per exemple, no em vaig enterar de res. Doncs jo, ja està, tu vaig venir un bon embaràs i... I llavors l'altre dia el vaig veure d'això del fill aquest, tan junt amb la Júlia, que potser és... són del mateix temps i tot. Sí. Exacte. Que també el miro jo, perquè ara fa més d'hora. Sí, no? Ja et sentim els dots o així? No, no. Bueno, jo ara el caixo una vegada que va a la riera i hi ha alguna coseta més i després fan un bon rato de bona fronte a aquesta, la quinta. Que ja poso 15. I que llavors hauríem d'haver-hi grans zones que fa. Tipus aquest. Sense anar a les preses, no sé, perquè ara ha acceptat això de les preses. Diguéssim, per poder fer de tècnic. Què feia? 3 hores ara. Tu agafes la versió més lúdica, que també és bo, com més de crític. Ja portava molts anys, saps? Portava 4 anys o així. I se fallava. No és que avui t'hagin donat festa, sinó que t'has... No, llavors tenia un altre que faig un cap al mes, que ja li havia dit aquest dia. I llavors al trucar-la,
d'igual que bé, tinc perquè al ser Setmana Blanca tinc la neta pel dematí tot. No haguéssim fet res d'ella, però ella d'això li preocupava. I dic, mira, doncs vaig dilluns, que també me l'han deixat lliure i m'han agafat el dimarts i ja està, i divendres no. Tens aquesta senyora tampoc me la puc deixar perquè... O sigui, m'interessa fer-la, perquè no tinc gaires matins lliures per fer-la. No, ja no vull que m'agafis més a mi.